Bon dia a totes i tots. És un goig estar així. Fa molt de gust poder veure tantíssima gent honesta, tantíssima gent valenta, tantíssima gent treballadora d'arreu del país que s'hem aplegat així per a seguir avançant, per a seguir millorant la vida de la gent, per a no deixar ni un pas enrere aquells que només volen confrontar-nos amb l'odi, aquells que només volen agitar banderes, aquells que només volen dir-nos com hem de ser, com hem de sentir, com hem d'estimar, com hem de parlar, aquells que no volen que avancem en drets i en llibertats. Gràcies a totes i tots vosaltres. Gràcies. Gràcies perquè, com sabeu, és evident que no ha sigut fàcil. Han sigut uns anys, 4 anys de molt de treball, moltíssim. Abans Aitana anomenava els que hem estat a les conselleries, jo m'agradaria seguir també amb persones com ella, que han estat lluitant també des de cada conselleria, cadascun dels treballadors i treballadores públics que han intentat revertir la situació que ens vam trobar. Però sobretot, no ha sigut fàcil perquè hem sigut incòmodes, perquè sempre ho hem estat, perquè mai ningú ens ho ha posat fàcil, perquè hem vingut així a transformar la societat, a millorar la vida de totes i cadascuna de les persones que viuen en aquest país, a millorar la vida de totes i cadascuna de les persones treballadores, gent honesta, gent amable, gent humil, que durant tant de temps havia estat silenciada. Precisament per això, jo vos dic que quan algú us vinga, familiars, amics, companys, companyes de feina, i us vinga a parlar de banderes, us vinga a parlar d'odi, us vinga a parlar de fantasmes, us diga coses que no són els problemes reals de la gent, els parleu de com Compromís hem posat al centre de la política les persones humils, de com Compromís hem posat fre a l'urgència en aquests 4 anys, 4 anys de fre a l'urgència. I vull que els parleu, que els parleu dels problemes reals de la gent, dels que vivim dia a dia, de les 6.000 mestres i professors més que tenim als nostres centres educatius, dels 80.000 persones que tenen ja la dependència i que ja estan més del doble de quan vam arribar al govern, més del doble. D'eixes persones que per fi tenen el seu medicament de la hepatitis C, perquè ara ja no es fa negoci de la sanitat, ara el que es fa és atendre a totes les persones, d'eixes persones que ja es poden pagar els seus medicaments i no han de triar, de tots els xiquets i les xiquetes que tenen un banc de llibres, dels més de 200.000 treballadors i treballadores que han trobat una feina en aquests 4 anys, més de 200.000 persones han trobat una feina en aquests 4 anys. Sí, sí, i tant que sí. Per cada pam de terra, per cada gota d'aigua, per cada fulla de cada arbre que hem protegit, perquè hem fet que aquesta terra no siga una terra d'extracció, perquè hem fet que aquesta terra siga una terra d'oportunitats, de sostenibilitat, d'ecologia, clar que sí, d'harmonia entre les persones i la terra, perquè hem de seguir avançant. Per tot això jo vos demane que no pareu, que ens queden uns poquets dies, que parleu amb tota la gent, que no pareu de parlar i dir-los tot el que hem fet i tot el que podem avançar, perquè clar que és possible, perquè ha lluitat molta gent per això. Moltíssima. Tots teniu al cap molta gent, a que sí? Clar que sí. Gràcies. Doncs mireu, gràcies. Ho tenim més prop que mai. I jo vos assegure que des de les comarques de Castelló no pararem. No pararem de tocar porta a porta, de parlar persona a persona, d'anar pam a pam, de parlar una a una i explicar-los com Compromís hem canviat la vida de la gent i com anem a seguir canviant-lo, posant al centre les polítiques que serveixen per a millorar la vida de la gent. I em permetreu per acabar una qüestió. Mireu, la gent de Castelló, quan som xicotets, per explicar-nos en la meravellosa terra on vivim, que és quasi inexplicable, no?, lo bonica que és, doncs ens conten, ens diuen que va haver una colla de persones mitològiques, encapçalades per un senyor que era el rei Barbut, i un altre que era el tombatossals, que es van dedicar a tombar tossals, a apartar muntanyes, a obrir via, a plantar pins, a fer que la terra fora fèrtil i es poguera viure. Mireu, no necessitem éssers mitològics ni ningú dels que estem ací ho som, però sabeu, estos 4 anys hem sentit que estàvem caminant a lloms de gegant gràcies a vosaltres, gràcies al treball que heu fet en el dia a dia, gràcies a les alcaldesses, als regidors, als militants, als simpatitzants, a totes les persones que vos heu deixat la pell per a millorar esta vida, a tots els que ja no estan, a tots els que vindran, per tots ells, ni una persona més silenciada, ni una persona més amagada, ni un dret cercenat, ni una llibertat mai més tirada enrere, perquè volem sentir, viure, ser valencians i valencianes de primera, castellonencs i castellonenques de primera, gent d'Alacant, ens estimem esta terra i no anem a parar per a fer-la cada dia més justa. Clar que sí. Visca el País Valencià i visca Compromís!